més cultura, més educació i millor és un dels objectius fonamentals de la nostra candidatura. Tradició i vanguardisme. Senzillesa i elegància. Entre tots, recobrarem l'autoestima d'una ciutat que havia quedat oblidada. Perquè junts hem superat l'apatia, el conformisme i la desmotivació present durant molt de temps al govern local de Sueca. Ara, els homes i dones del Partit Popular volem fer més. Volem continuar avançant, però sobretot volem mantindre la condició de capitalitat. I per això, ara més que mai, necessitem persones de confiança. Persones amb convicció, amb caràcter i sentit del bé comú. Necessitem aquestes persones, les del Partit Popular. Al llarg d'estos 4 anys, hem demostrat que es pot governar des de diferents ideologies quan el que ens porta és un únic fi, el benestar dels nostres ciutadans. Continuarem creixent, perquè per on ho mires, complim i avancem. Sueca, el nostre poble. Sueca, la capital de la Ribera Baixa. Sueca, sempre sueca, per a llaurar-se un futur digne. Suecans d'esquerres i progressistes han fet una coalició històrica per a posar fi a un quatrienni negre. I aquestes són les persones que van a dinamitzar Sueca, el Perelló i el Mareny. Avui es comença la campanya de les eleccions municipals i autonòmiques del dia 25 de maig i des del partit i la coalició que ens presentem, PSPB, PSOE, Esquerra Unida, Entesa, volem demanar-vos el vot per a que este poble siga millor. En estos 4 anys de govern del Partit Popular, EPI, Bloc i IPM, creguem que el poble de Sueca s'ha quedat estancat. Que les persones que formem Unió Valenciana tenim un compromís adquirit en la nostra terra i en este moment en Sueca. Bé, per què hauríem de votar Bloc en aquestes eleccions? Jo crec que en primer lloc perquè hem sabut demostrar la nostra eficàcia. Bé, soc Javier Granell, soc el candidat a l'alcaldia del Perelló per el Partit Independent per el Mareny i volíem demanar-los que el pròxim dia 25 el seu vot fora per la nostra opció. Soc Vicent Olivert, candidat a l'alcaldia del Mareny de Barraquetes. Estimats veïns de Sueca, amigues i amics tots, vos convide des d'Esquerra Progressista Independent del País Valencià, vos convide que participeu en aquestes pròximes eleccions municipals a Sueca perquè mai el nostre poble es juga tant com en aquests moments. Hem de tindre previsió de futur, perquè tot el que fem i desfem ara afectarà a futures generacions. Bon dia, senyors i senyors.
Pascual Fos Serra. Don Salvador Gil Beltrán. Jaume Lloret Soler. Per Independents. Doña Ana Silvia Carlos Vendrell. Promet. Don José Luis Atsuar Ferrando. El reparto dels vots ha sigut Arturo Torrosa Igón, 7, Salvador Gil Beltrán, 12, Francisco de Paula Campillo Monjo, 2. Per tant, queda proclamat alcalde de Sueca el senyor Salvador Gil Beltrán. Tenen que estar en l'oposició, que facin una oposició constructiva. Estarem agraïts a ells. Moltes gràcies a tots, que ho passeu bé i ens veurem el proper ple. Gràcies. Amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. El senyor don Alfredo Guillén Contreras. Jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Ahir, dia 13 de maig, es va celebrar la festivitat de la Mare de Déu de Fàtima. Durant tot el dia van tindre lloc una sèrie d'actes religiosos programats per la seva parròquia en honor a la Verge, als que van acudir un gran nombre de veïns i veïnes de Sueca. Ahir, dia 13 de maig, va tindre lloc la primera de les grans celebracions de l'any en honor a la Mare de Déu de Fàtima. Amb aquest motiu, la parròquia que porta el seu nom va organitzar una sèrie d'actes religiosos que es van desenvolupar durant tot el dia. Estem celebrant el dia 13 de maig, que és el dia en què se celebra la primera de les aparicions de la Mare de Déu de Fàtima. A les 11:30 del matí es va celebrar una missa amb els malalts. Els més menuts també van ser protagonistes en este dia, i no només perquè, com saben, cada any 2 xiquetes i un xiquet representen els pastorets. Durant la vesprada celebraren una festa amb un berenar alumnes de les escoles de Fàtima, l'Encarnació i Escoles Jardí. Després, esta vesprada, hem tingut acompanyats per els pastorets, cada any 3 xiquets, 2 xiquetes i un xiquet, ens recorden aquells xiquets que se van trobar en la Mare de Déu. Les instal·lacions de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries de Sueca canviaran prompte d'ubicació, ja que des de l'equip de govern es vol millorar les seues condicions de treball, dotant-li d'un espai més apropiat dins del Parc Natural de l'Albufera. Este compromís de trasllat va ser ratificat pel director general d'Innovacions Agràries, Eduardo Primo, durant la seva recent visita a la FIMAC. El nou emplaçament serà el lloc conegut com el Teular, un terreny adquirit per l'anterior consistori. Des de l'Ajuntament s'ha començat a fer les gestions amb la finalitat de crear un nou recinte que reunisca les condicions idònies de sol i aire per al cultiu d'este cereal. I crec que un nou recinte
és molt digne perquè intentarem inclús, segons les primeres idees que hem tingut, conservar al màxim el que és l'entorn. Pel que fa a l'espai ocupat fins ara per a la investigació de l'arròs, situat a la Ronda del País Valencià, des de la regidoria de serveis es té la intenció d'ubicar a la policia local, a més d'acondicionar la resta de l'espai disponible per a zona jardinada. Es té previst que el nou centre entre en funcionament en aproximadament 2 anys. Bé, enhorabona. Senyora Alfredo Guillem ja acaba avui el primer ple del nou Ajuntament i és de nou alcalde. Com valoraria vostè el resultat electoral i a més el resultat avui de la primera sessió i la votació? Bé, el resultat electoral crec que ha sigut molt positiu per al Partit Comunista. L'elecció meva d'alcalde avui ha sigut, com heu vist tots, sense un apoyo massiu des de més grups, ha eixit per la llei, o sigui, en la segona volta, com la candidatura més votada. El que això per mi significa que tenim un reto i davant, que cada grup pensa fer bo el seu programa i que no crec que vaig a tindre massa apoyo por parte de los demás grupos. Nosotros pensábamos en un principio que efectivamente obtendríamos un apoyo tanto mayor en estas elecciones, pero indudablemente la presentación y la presencia de algunas candidaturas independientes nos han restado votos. Pero indudablemente en estos momentos estamos representados y creo que muy bien representados dentro del consistorio, con 3 varones y una mujer, que creo que es la única que hay en el consistorio en estos momentos. Creo que efectivamente estamos bien representados. M'agradaria preguntar-li com veu vostè els seus resultats electorals del seu partit en Sueca. Bueno, els resultats indiscutiblement no han sigut òptims, han sigut més o menys mals que altra cosa. Però, en fi, ens hem de conformar amb el que el poble vulgui. Avui en la votació vostès crec que s'han abstès o han votat en blanc? Nosaltres hem votat en blanc. Creuíem que encara que avui s'acabava, diríem, les eleccions, el poble estava convençut que l'alcalde estava elegit i pensàvem que votar altra cosa era defraudar al poble. És la primera vegada que es presenta una candidatura d'aquest cuny, no? Perquè les anteriors candidatures independents sembla que tenien altre cariz, no? Efectivament, aquesta candidatura, encara que és un poc un barrejat i no té una ideologia massa definida, el que intenta agarrar és les classes mitjanes de la ciutat, els xicotets comerciants, alguns treballadors i alguns professionals de la medicina, de l'abogacia, etc., de professions liberals. Hem intentat fer una candidatura de lo que està molt de moda en dir ara interclassista, que podrà agarrar tots els sectors de la societat suecana. Això ha sigut la nostra intenció al confeccionar la candidatura i perquè creiem que elaborant una llista de persones prou qualificades de la ciutat podrien tindre una resposta popular. I per tant no cal així insistir ja més en aquest assumpte, no? De totes maneres, jo crec que la meva postura no és una postura tan com te diria jo, per a tindre-la sense compte, no? Perquè tinc en compte que l'elecció de l'alcalde ha sigut una cosa curiosa. En aquests moments l'alcalde ha eixit per el que diu la llei en el segon apartat, no ha eixit per majoria, té només 10 vots. O sigui que és un alcalde menys respaldat que l'anterior, que jo, per exemple. Estan ja molt considerades en tots els puestos i tenen la prova la tens així, que sóc una i així estic. Però l'única. L'única i a la pròxima més. Voldria dir alguna cosa, ara que tens oportunitat? Moltes gràcies a tots per les votacions i que estic molt contenta, que a veure com resulta l'exercici i que vaig a tope. Moltes gràcies, Maria Fernanda.
Hola, bona nit de nou des de Sueca Televisió. Quan passen 5 minutets de les 10 de la nit estem ja en disposició de dir-los que avui el Partit Popular ha guanyat les eleccions a Sueca. L'escrutini al 74%, així ho demostra, segons el Ministeri de l'Interior, el PP obtindria 8 regidors, és a dir, pujaria un més dels que té en l'actual legislatura. De 7 passaria a 8. El segon partit més votat seria el Bloc, amb el 74% de l'escrutini, que també creixeria, passaria dels 3 regidors que té en l'actualitat a 5. Hola, bona nit. Més entrevistes a Sueca Televisió amb els candidats a l'alcaldia de Sueca, avui amb el cap de llista d'Unió Valenciana. Juan Sanz d'Espanya és l'home de més edat que opta a l'alcaldia de Sueca. Té 70 anys, està casat i és pare de família. A més, és el candidat que més vegades ha intentat fer-se amb la vara de mando. Ho ha intentat en 4 ocasions. Esta convocatòria serà la 5a per a un home que l'any 1979 ja va ser regidor baix les sigles de l'extinta UCD. El popular mestre Lejal és un home autodidacta que ha treballat des de ben menut com a carreter al camp i també com a obrer. El treball a l'obra el va convertir posteriorment en promotor i també constructor. És el candidat més polifacètic de tots els que opten a l'alcaldia. Músic, pintor i darrerament escriptor, ha estat també un dels homes als que hi ha que agrair a la fundació del Club de Bàsquet Sant Juan, o que en la dècada dels 70 revitalitzara el Club de Billar, entitat que també va presidir. Ha estat organitzador de concursos d'albanyileria i competicions canines. A més, és l'únic dels candidats que pot presumir de tindre un pas doble amb el seu nom. La seva vessant política és també molt extensa. Després de ser regidor en la primera legislatura democràtica, va fundar en 1988 el Partit Democràcia Cristiana. En les municipals del 1991 va concórrer baix les sigles de Candidatura Independent de Sueca. No va obtindre representació. En les eleccions de 1995 i 1999 ho va intentar baix les sigles de Organización Independiente Valenciana. En cap cas va obtindre acta de regidor. Després d'un descans en les passades eleccions, ara torna de nou com a cap de llista d'Unió Valenciana. Juan Sanz, bona nit. Molt bona nit. L'hem escoltat dir no. Alguna puntualització al vídeo? Bueno, m'havia deixat... Crec que m'havia deixat alguna cosa. S'havíeu deixat alguna cosa, però no se l'heu deixat. Més coses encara, de totes les que s'han dit ahir. Juan, tots creuíem que ja s'havia cansat vostè de la política, perquè les últimes eleccions no es va presentar, però ara ens ha sorprès a tots i torna. Bueno, jo t'explicaré. Jo, dins de lo que ha sigut una reflexió política local, me vaig retirar, perquè, clar, jo sempre creuia que anava a poder obtindre representació, però les circumstàncies me diuen que no. En què havia fallat jo? No ho sé. Jo no culpava a ningú, ni al poble. El poble és el soberan. Però jo diria, en què he fallat jo? Preparar universitàriament per a garantir-vos que treballarem per la vostra felicitat. El ciutadà és lo important per a nosaltres. Som l'única opció política amb la garantia d'un govern transparent, net i eficaç. No som polítics convencionals, som gent en ganes de treballar per este poble. Un model econòmic on vosaltres sou els protagonistes. Tu. Sueca. Ciutat monumental. Històrica. Eterna. Sueca. Pàtria d'insignes personalitats. Ciutat de pedra, sol i aigua. I la veritat està en els homes i dones del Partit Popular. En els homes i dones que senten com la degradació d'un poble pot llançar anys i anys d'història a l'oblit de la memòria, a l'oblit dels que se n'anaren i, el que és pitjor, a l'oblit dels que vindran. El Partit Popular vol fer de Sueca una ciutat de primera i per això fan falta persones de primera, persones que lluiten pel seu poble. Aquestes són les persones de primera del Partit Popular. Ara és l'hora d'Enrique Segarra. És el moment perquè un professional honrat i dinàmic, un home que es creu sueca, posi a funcionar les manilles d'un rellotge al que li falla la pila. El Partit Popular és l'energia.
Vota Enrique Segarra. La consolidació de Salvador Gil al front del govern municipal no ha estat fàcil. Els socialistes havíem d'acabar amb les divisions partidistes que abocaven el municipi al caos institucional. Abordar qüestions crucials per a la vida ciutadana, com el Pla General d'Ordenació Urbana, el polígon industrial, l'urbanització de les platges o l'homologació d'infraestructures que, com l'escorxador municipal, donen sentit a Sueca com a capital de comarca. Un professional de contrastat prestigi que estima el seu poble i que està disposat al sacrifici humà i personal. Salvador Gil vol que la veu del seu poble arribi a les altes esferes, que s'escolte en tots els àmbits de l'administració nacional i autonòmica. Salvador Gil vol que Sueca comence a pitar i, per suposat, que pite ben fort. Salvador Gil confia en la capacitat dels seus veïns, en les possibilitats d'un municipi que confia en un equip humà, on la joventut i la veterania són el millor aval per a l'èxit. Un grup de socialistes, homes i dones de pro, on la honradesa i la lleialtat a un poble. A continuació, i en compliment de la normativa electoral vigent, els oferim els espais gratuïts de propaganda electoral cedits per Sueca Televisió als partits i coalicions que concorren a les eleccions municipals del 27 de maig. Després d'haver passat 8 anys a la Diputació i 12 com a diputada a les Corts Valencianes, Dolors Pérez ha estat elegida per les persones d'Esquerra Unida de Sueca per a encapçalar la nostra llista a l'Ajuntament. Les dones som la sal de la terra. Sabem governar, sabem consensuar, sabem estimar. I cada vegada que les persones han depositat en les nostres mans la funció de governar, així ho hem demostrat. Per tant, en estos moments, ara a Sueca una alcaldessa i un bon equip. La venda de patrimoni públic, com és la malvenda de Pascual Hermanos, que ha sigut la dilapidació de patrimoni públic més gran feta a la nostra ciutat. La falta de servicis bàsics, no han tingut neteja viària, no han tingut l'eficàcia de la replegada de FEM, la seguretat ciutadana nula. Jo crec que és el moment de passar plana i convertir a esta ciutat en una de les grans. En el Partit Popular existeixen homes i dones compromeses en la nostra ciutat. Pel seu progrés, pel seu desenvolupament i baix les premisses del treball i la responsabilitat, sempre ens trobareu. Transparencia para todos vosotros. Vengo con trabajo e ilusión para trabajar día a día. Estoy aquí para escucharos. Queremos una Sueca mejor para todos. Sueca es de los ciudadanos, no de los partidos políticos. No prometo lo que no puedo cumplir. Las sorpresas sois vosotros, son los que quitáis y ponéis a los candidatos. Os necesitamos votarnos. El PSD no vol només el teu vot. El PSD vol també a les persones. Contem amb tu. Vota PSD. Amb Salvador Gil, el teu alcalde, farem més. Convertirem l'actual traçat de la Nacional 332 al seu pas per la ciutat en un gran bulevard amb jardins. Construirem aparcaments públics al mercat d'abastiments i al voltant de l'estació de Renfe. Treballarem per aconseguir el soterrament de les vies del tren al seu pas per Sueca. Instal·larem una línia de transport públic per a comunicar el nostre municipi. Com diu Joan Francesc Mira, la política hauria de ser l'art del bé comú, l'art de pensar i imaginar projectes col·lectius, l'art de debatre,
decidir i elegir què li convé a la Sueca que a cadascú li ha tocat. Quin país volen o volem? Quina idea en tenim i tenim intenció d'aplicar? Què és millor o és pitjor? Coses així d'elementals. Ideologia. I si la ideologia i la imaginació es barregen amb una mica de literatura oral i escrita, amb un mínim d'educació i bones maneres, amb un pèl d'honestedat i un altre pèl d'intel·ligència, la política és una digna i noble activitat, a més de ser necessària. La gent del blog i jo mateix ens reconeixem en aquestes paraules. Idees, imaginació, intel·ligència, educació, honestedat. Amics i amigues, hem de tindre en compte que una de les riqueses principals de Sueca són les xicotetes empreses, els xicotets empresaris, el mercat, que ha sigut el referent de les compres dels suecans i ara està mig abandonat. Això és precís que ho potenciem i des de l'Ajuntament facilitarem tot el que necessiten perquè puguen desenvolupar la seva tarea sense traves burocràtiques ni físiques. Fa 4 anys, Esquerra Republicana del País Valencià va fer possible un govern d'esquerres a Sueca, desplaçant la dreta i qui els donava suport a fer oposició. No hem estat polítics aparadors, demagogs ni figurants. Parla Vicent Amans Biel, candidat a l'alcaldia de Sueca. Amb l'ajut d'Esquerra a Madrid hem aconseguit inversions en la residència Sant Josep, inversions per a la nova biblioteca municipal, inversions per a la construcció d'una residència centre de dia i nou taller ocupacional per a discapacitats psíquics. Hem programat contínuament activitats compromeses amb la nostra identitat nacional i molt especialment cada 9 d'octubre, Diada del País Valencià. La feina ben feta ens avala. Per això presentem aquesta candidatura. 12 dones i 12 homes, persones arrelades al poble. Ara necessitem el vostre suport. Sueca, vostès i jo, tots volem que sigui una ciutat millor, una ciutat que pese, una ciutat que la tinguem present en molts llocs, allà on convé, allà on ens convé als suecans i a les suecanes, o que incentiven la indústria dins del nostre polígon industrial. És necessari, és precís per a que Sueca tingui vida, per a que Sueca puga tindre un futur millor. Per Sueca! Ara, la teua esquerra. Vota Unitat del Poble Valencià. Una fundació municipal de cultura pot reorganitzar i dinamitzar el món cultural suecà, les nostres bandes de música, l'afició al teatre, a la música, donant possibilitats de consolidació i d'expansió. L'escola s'ha d'obrir a la societat i la societat ha d'entrar en l'escola, incentivant les escoles valencianes i en valencià. Tenim un projecte ambiciós per a l'escola de persones adultes, més adequat a la realitat d'aquestes persones que comencen de nou els seus estudis. Això és possible i des de l'Ajuntament ho farem possible amb la unitat del poble valencià. Per a que la nostra policia local i guàrdies del terme siguin més efectius, hem de dotar-los de millores tècniques i materials. Així com marcar-los objectius concrets i persones. Exigirem que el Servei Valencià de Salut faça immediatament el nou centre comarcal ací a Sueca. Volem millorar les campanyes de vacunació infantil. Mira't el teu poble. Vota Unitat del Poble Valencià.
Si tens vídeos antics sobre Sueca i vols que formen part del programa, envia'ns un correu a eugeni.suecatv@gmail.com o telefona'ns al 96 170 60 81. Hem d'aconseguir arxiu per a parar un carro.